Hola, bones. Soc en Rafa Fernández, mentor digital de l'Alt Empordà, del Servei Territorial de Girona, i m'han fet una consulta que en principi és una consulta que podrien tenir molts de professors i mestres i no és difícil de resoldre, però guanyem molt si ho fem bé. Bàsicament és aconseguir que en un document escrit, un processador de text, en principi en Word, puguem fer una portada, una segona pàgina que seria un índex de continguts i a partir de la tercera pàgina el que seria la resta del document, però que en l'índex de continguts la primera pàgina, el número 1, sigui realment la número 3 del nostre document i els números de pàgina comencin per número 1, no pel número 3. És a dir, que ni la portada ni l'índex tinguin numeració de pàgina, separar les dues parts del document. Doncs vinga, anem a allò, que és bastant fàcil, intentarem fer-ho una miqueta ràpid. Llavors, crearem el document de zero. En aquí hi posarem el títol del document. Llavors, activem en aquest botonet els caràcters especials per poder veure totes aquelles coses que fem però que no s'imprimeixen, que no es veuen. Llavors, en la presentació de la pàgina fem un salt de secció de tipus pàgina següent. I en aquí posarem l'índex de continguts. Ja el posarem. Ara hi torno a posar un salt de secció de pàgina següent. Me'n vaig a la pàgina 3 i aquí és on hi haurà la resta del document. Per exemple, tindrà una introducció, tindrà un desenvolupament i tindrà unes conclusions. Llavors, a mi personalment m'agrada emplenar una mica el document amb text que no digui res i és molt famosa les pàgines tipus Lorem Ipsum, que tu li dius la quantitat de paràgrafs i ell te genera 3 paràgrafs, 4, 5 de text en llatí que no vol dir res. Simplement és per emplenar i veure com quedaria el document. Llavors ho posem a tots els llocs i en conclusions, aquí a baix, doncs també. Molt bé. Podríem posar fins i tot aquí, perquè quedi més bé, un subapartat i aquí també un segon subapartat. Doncs el següent que fem per formatar és dir-li internament al programa, al Word, què és cada cosa. Per exemple, el títol del document, aquí en el menú principal, a l'inici, li direm que és un estil de text tipus títol. Després, aquí a baix, en introducció, li direm que és un estil de text tipus títol 1. En desenvolupament, també, títol 1. En primera part, li direm que és un títol 2, que és de segona categoria, que en depèn del desenvolupament. A segona part també, i conclusions de primera categoria. Un cop tenim això, és molt fàcil crear l'índex de continguts. Llavors venim aquí a la pestanya de referències i fem índex de continguts i triem un dels 3 que hi ha per defecte i després ja el modificarem si volem. Però de moment aquest podria anar bé. Si ara mateix els codis que apareixen estranys ens dificulten la visió de com queda el document, desactivem i així tenim una idea de com està quedant. Sí? Llavors, ara ve realment quan fem la feina de l'objectiu d'aquest document. Llavors, el primer que farem serà editar aquest peu de pàgina, que és el de la pàgina número 3, i veiem que és la secció 3, perquè clar, hem fet 2 seccions ja, 2 canvis de secció, i veiem aquí que diu que és igual que l'anterior. El que hem d'aconseguir és deslligar aquest peu de pàgina, d'aquesta pàgina número 3, de les pàgines anteriors. Això es fa amb aquest botonet que diu enllaça-ho amb l'anterior. Doncs si jo faig clic en aquí, es desenllaça i queda absolutament independitzada aquesta part, aquesta secció i les següents de les seccions anteriors. Llavors aquí jo ja puc crear, per exemple, una taula de 2 cel·les, una fila, de tal manera que jo edito aquesta taula i li trec les línies de delimitació i només deixo la part superior. Això són manies, simplement que a mi m'agrada treballar així i una altra persona treballarà d'una altra manera. En aquesta segona cel·la jo faig la justificació a la dreta i ara sí, vaig a posar el número de pàgina. Llavors, inserció, número de pàgina i li dic que a la posició actual que me posi un número simple. Doncs ja la tinc. Vaig a treure els codis i aquí està, 3, 4, sí? I llavors coincideix perfectament amb l'índex de continguts que hem fet. Però
I si jo no vull que comenci en el 3, que és el que dèiem, doncs simplement selecciono aquest número de pàgina, torno a venir al menú en el que inseria el número de pàgina i aquí li dic format de número pàgina. I aquí a baix li dic que la numeració de les pàgines que inicien el número 1. I així està deslligat completament de l'anterior. Sí? I ara en l'índex de continguts l'única cosa que hem de fer és botó dret, esperar que surti el menú contextual que jo ara mateix estic veient i diu actualitza el camp. Me dona dues opcions, que és actualitza només els números de pàgina o tota la taula. Ara mateix puc fer servir qualsevol, no? Però bueno, números de pàgina en tinc prou i ja ho tindré. Tinc una primera pàgina completament deslligada de la tercera, la segona també deslligada de la tercera, l'índex que comença per la pàgina 1 i aquí és el que tenim. No? En canvi, amb el cap, com que no hem deslligat res, totes són iguales, jo aquí puc posar capçalera general, que el seu seria també fer una taula, separar, posar uns logos o alguna cosa així, i aquí veiem que el cap de la pàgina és igual a la pàgina 1, en la pàgina 2, en la pàgina 3, en la pàgina 4, perquè no hem fet lo de deslligar-ho. Aquí sempre surt igual que l'anterior. Sí? Doncs ja està, amb això ja ho tenim fet. Espero que hagi quedat resolt el dubte.